Mándate una pepita tú. I si mos deixa, me les dono un munt, saps? Me les va deixar entrar a les 3 i tot això, ja antes no me deixava. Mira més aquest bitxo que no, això. Fa vídeo, val. ¿Te has sentido para perder regla o no? Me mata.